Incomprensible. Així hem de qualificar aquesta negativa del senyor Aragonès i dels seus socis de govern de la Generalitat a la mà estesa que han donat els socialistes de Catalunya per tal d'aprovar uns pressupostos per a la Generalitat de Catalunya. Pressupostos que, no oblidem, ell va prometre en campanya electoral que portaria si era investit president, cosa que no ha fet. Però és que, a més, aquests pressupostos són més importants i més essencials que mai per combatre l'emergència social, educativa, econòmica, aquesta recuperació que hem de fer després d'aquesta pandèmia que encara, per desgràcia, estem patint. I no només això, els tarragonins i tarragonines, els ciutadans i ciutadanes de la província de Tarragona, tenim més dret que ningú a demanar al final aquesta inversió que des de l'inici del procés s'ha vist reduït en 2/3 parts. Si som el 10% de la població, el 12% del PIB, per què només tenim el 5% d'inversió? Així que catalanes i catalans tenim molt clar al final què és el que volen els governs independentistes i res bo per a les comarques de Tarragona.